Bona tarda, companys, companyes, jugadors, jugadores. Sergi, bona tarda. Bona tarda. Ricard, bona tarda. Ben trobats de nou. Hi ha uns quants dies que no ens veiem per aquí a les xarxes. A les taules sí que ens hem vist, com sempre. Res, avui un programa una mica diferent. Volem donar-li un tom a veure què tal. Després que de fet, amb la tonteria portem ja 12 programes, 13 programes, quasi un any o un any i tot ja de producció. Vull dir que hem fet l'aniversari. Quina il·lusió. Però per això avui farem una cosa una mica diferent. Farem 4 pinzellades de notícies, de coses que estan en el món lúdic. Parlarem també d'un tema que ens agrada a nosaltres, que és els jocs basats en llibres. Tenim de fet, tots tres som lectors. El Ricard, un gran lector. El Sergi, no li connecta la faceta de gran lector, però a casa seva, a part de llibres, a part de jocs, també té molts llibres. No faig. Jo també llegeixo de tant en tant. Doncs parlarem d'això i després farem quatre notes d'agenda perquè... Oita això. Quanta sabidoria acumulada aquí. I aquí més. Aquí no. Aquí més. Doncs això, parlarem de notícies, del món lúdic, parlem del tema aquest dels jocs basats en llibres, en literatura, i res, 4 pinzellades d'agenda, que aquest maig venen històries molt maques per anar-hi i participar-hi. Doncs res, escolta'm, sense més preàmbuls, Sergi, endavant amb la primera notícia. Breaking news. Era un petit comentari al voltant de GameFound i Kickstarter. Hi ha un GameFound i un Kickstarter, no els ensenyaré perquè el que no volíem és estendre'ns sense necessitat, però sí que en un altre moment ho podem parlar sobre què vol dir aquest Trickerion. Aquest Trickerion té una nova versió, jo diria un nou Kickstarter, no és una nova versió, sinó que en aquest cas serà una nova ampliació. Ja tenim moltes ampliacions i aquest Trickerion amb el seu 10è aniversari de joc, veieu que posa 2015, doncs tindrem una nova ampliació, d'acord? Les ampliacions sempre són el fet de reviure els jocs. Està en Kickstarter, visiteu-la. Si teniu el joc són 35 € tot el nou que surt i val moltíssim la pena, d'acord? Jo penso que és una manera d'estar al dia amb els jocs i aquest crec que val molt la pena. L'altre, This War of Mine. Aquest és l'altre, diguem-ne, que també és un joc que surt en aquest cas, d'un videojoc i està un altre cop en Kickstarter, Awaken Realms, no, en GameFound. Awaken Realms és el seu joc que va treure el 2017. Per tant, no té 10 anys, però té 8, no? I és un joc que ho va patar molt per la seva manera de presentar com té Awaken Realms, i en aquest cas, noves ampliacions, tots els stretch goals que hi havia abans, un joc molt temàtic, molt diferent al Trickerion, que és un euro dur. Això és un joc molt temàtic per gaudir. Jo l'havia jugat en solitari i així que, bueno, es pot jugar, sobretot diria jo que en solitari, perquè el joc de consola és en solitari també. 2 jocs que mireu-vos-els, sisplau. I seguim amb un tema molt interessant, no, Ricard? Sí. Aquest de War of Mine és en solitari, així també dius, no? Sí, és brutal. Molt bé. És menjar sorra i una tristesa que t'agafa quan acabes el joc, que és una vergonya per xulíssim. Val molt la pena, I no entrem, però per 65 € crec que tens el joc sense miniatures, que si no us agraden les miniatures, escolta. Vinga. I aranzels. Tromperos. Clar. Això avisa navegants abans que passem de tema. Aneu en compte amb els mecenatges, aneu en compte amb GameFound i amb Kickstarter si venen dels Estats Units, perquè tindrem IVA, aranzels i clauer del tram per penjar a la cartera, d'acord? Vull dir que és una cosa que ja ens estem mirant amb lupa perquè ens pot sortir la torta per un pan, com diuen a Oxford, d'acord? Doncs vinga, anem al tema que ens toca. Un petit apunt, un exemple d'això del tram, perquè m'he trobat no directament per sort, perquè soc un baker europeu, però sí que en un dels GameFounds que estic, és una bossa per transport de jocs, doncs han rebut aquest mes una actualització, ja estan fent els enviaments, però ens han enviat una actualització de si podem, la gent que vam participar, tots els mecenes que vam participar, si podem comprar
unes bandes per tancar les caixes, que de fet valien 15 euros els add-ons, ara les venen per 30, que aquesta diferència servirà per ajudar els pobres mecenes americans a poder pagar els aranzels, que és un producte que ve a Xina, si hem fotut una castanya del 15, doncs per pagar pels pobres americans que puguin rebre les seves bosses a un preu raonable sense que els hi facin un augment de preus i tal i qual. En resumides cuentas, que si vas a mirar el fòrum o els missatges que hi ha escrits en el GameFound, bàsicament és que us donin pal, sac, cul, dieu-li que vulgueu, per haver votat el Trump. Ens sap greu pels pobres jugadors que no han votat el Trump, però se siente, és el que hi ha, és democràcia, us heu menjat aquell trunyaco de tio, us el menjau amb patates, però els europeus no tenen per què pagar les vostres tonteries, ho sento. I així, entre ells jo, evidentment, no penso, ho sento, contribuir, però com jo, moltíssima gent que està dient el mateix, que és democràcia, és el que teniu, és el que us menjareu i ja està. I 2 pedres i altra cosa mariposa. Ai, espera, un moment, que m'arriba un missatge, espera. Ambaixada, no, Consolat dels Estats Units a Barcelona acaba de la prohibició d'entrada de Jaume Armengol als Estats Units. Quin greu. Anirem a Essen en comptes de la Gen Con. Quina llàstima. Traslladen la Fira d'Essen a Washington. Vaja. Normalment, no és que no ens interessi tampoc, sinó que, clar, també ja vigilem. Des de sempre hem vigilat a segons quines editorials comprar jocs. Per exemple, a Camon, comprar un joc a Camon abans de era aranzelística, ja sempre han hagut aranzels. Ara s'han passat, però sempre han hagut. Llavors, sí que ens hem de preocupar ara, però sempre, per exemple, jo he fet algun Kickstarter de Camoni i et claven 50 euros, 40, quan et venen 2 caixes, no? Però ara és impossible entrar, no? Acaba de sortir un Kickstarter d'un Wargame i he vist quan era els arancels 110. I el joc costava 35. 80. Ja està, doncs el veurem a Essen, és que el veiem, i ja està. No, perquè l'editorial és americana i no venen moltes, però en tot cas. Exacte. Bueno, canvio el banner i així tallem el rotllo, vinga. Foli, sí, que ens posa... A mi em fa urticària el Trump. Ole! Jocs i llibres. Vinga. Correcte. Explico una miqueta el que hem pensat, els tres. El que hem pensat és... com que estem pels vols del Dia del Llibre i, evidentment, aquí a Catalunya, de Sant Jordi, doncs vam voler pensar quins jocs de taula estan basats i editats en nom de novel·les, llibres, literatura de tot tipus. En tot cas, literatura fantàstica o novel·la, no? Llavors, hi ha un link a la Board Game Geek que es diu Jocs basats en novel·les, d'acord? Jocs basats en novel·les. I una mica el que hem fet els tres, com sempre fem, és triar uns quants jocs basats en diferents novel·les o llibres o el que se'ns acudeixi. Així que a veure si us agrada. Endavant, si vols començar, Ricard, presenta alguna cosa de l'Uteu. Comentar que, evidentment, la literatura sempre va lligada al gaudi, al lleure. Aleshores, sempre ha sigut un punt d'evasió per aquelles persones que volen llegir literatura d'evasió, evidentment, a part de narrativa que no sigui això, des de cròniques, llibres d'història, biografies, però la literatura sempre ha estat lligada a l'evasió. Evidentment, en el moment en què entren els jocs de taula al món del lleure del ser humà, doncs hi ha un moment en què tangencialment, pim, contacte, i aquí podem ja començar amb dates molt primerenques amb el món dels jocs de taula en què ja comencen a tocar el que són la influència dels llibres, tant de literatura fantàstica com de literatura clàssica, en el món dels jocs de taula, que és el que parlarem avui. A més, ara se m'acut... De jocs guapis i xulos que venen de jocs de taula, de llibres molt coneguts, no? Vull dir que això és el que parlarem. Ricard, sí, se m'acut també dir que el llibre, clar, la narrativa que té el llibre, molt sovint es pot totalment dirigir al que seria un joc de taula i, per tant, narrativa de joc de taula i narrativa de la novel·la poden congeniar i fan sinergia total. És un maridatge, diria jo, un maridatge al 100%. Jo penso que... Però mariachi no és mexicà? També, sí. Vale. Sí. Així que si vols començar, Ricard, sí, no. amb el maquillatge... A vegades això, el que dius tu, hi ha jocs que veritablement són molt fidels
i segueixen molt l'estructura de la història de la qual surten, de la qual rauen. Hi ha altres que al final agafen una mica l'ambientació i l'objectiu final, o el final del llibre o l'inici del llibre, per fer un joc amb una mecànica ambientada. És a dir, hi ha de tot, però penso que això et demostra lo ingent que és i lo brutal que és la relació entre llibres i jocs, no? Jo, personalment, el que farem nosaltres tres avui és cadascú ha buscat alguns llibres determinats, algun autor determinat. Jo m'he centrat amb el senyor Tolkien, amb el J.R.R. Tolkien i amb el Senyor dels Anells. I el Hobbit, evidentment. De moment, el Silmarillion, poca cosa, d'acord? Però tenim el Hobbit i el Senyor dels Anells. Ara el Jaume ja s'aixeca corrents a agafar un joc relacionat amb això. No, el Nazgul. Nazgul. Si no el portes bé, et farà pam-pam al culet. Tolkien el trobem a tot arreu. El Senyor dels Anells el trobem a tot arreu, de veritat. Tot comença bé. El món lúdic, el món dels jocs, és un món que està impregnat, està ple de jugadors que han llegit Tolkien. És a dir, en gran part dels jugadors que han jugat a Màgic, no sóc jo, per exemple, perquè a mi em va agafar gran, però molts dels jugadors de Màgic són jugadors de Tolkien, que després han vingut, a partir d'aquí van venir jocs de cartes de Tolkien, del Senyor dels Anells, no? El primer joc datat per jugar al Senyor dels Anells és un joc de guerra, és un wargame de l'any 1977. Sergi, si busques sortirà el de 1977, però no pateixis, no és aquest, no passa res. És un joc de 1977, antiga, en la qual tu et trobes un wargame d'hexàgons, de cartes de joc i de fitxetes petitetes quadrades de cartró. D'acord? Brutal. És que has de clipejar. Exacte. És un wargame de l'any 77. Exacte. Fixeu-vos bé. La Terra Mitja, que podia ser Operació Pacífico o les Ardenes. Ho veieu? Brutal. Aquest va ser el primer. A partir d'aquí han anat sortint molts jocs de Tolkien. Va començar el senyor Gainanítzia, el senyor que cada dia es tira un pet i surt un joc, d'acord? Doncs ell va començar amb un joc que es va fer famosíssim, que ara han celebrat l'aniversari i tot, que era un joc amb el qual tu anaves avançant pel camí que anava a la comunitat de l'Anell fins a arribar a la muntanya del destí i havies de superar una sèrie de reptes a través de cartes i això et anaven donant unes runes èlfiques que et permetien arribar fins al final, d'acord? Com es deia? Com es diu? Aquest és un joc operatiu que és El Senyor dels Anells, d'acord? A partir d'aquí han sortit moltíssims. El més famós és aquest que van fer aquells amics nostres italians, que era La Guerra de l'Anell. La Guerra de l'Anell és un joc immens, un joc amb un taulell molt gran, és un joc de dominació de territoris, d'ocupació de terrenys, de majories, d'acord? Amb les seves figuretes de colors, dels bons i els dolents, d'acord? Aquest va haver un temps que va ser superpopular, va haver un temps que no es trobava ni a Wallapop ni aquest exacte, que és del 2011, la segona edició del 2011, d'acord? Ara és molt difícil trobar-lo. Aquest va ser superpopular. La Guerra de l'Anell. La Guerra de l'Anell també és un nom que va passar després a un joc de cartes. Un joc de cartes amb el qual tu tens escenaris que són els camps de batalla i tens faccions. I cada carta de la teva facció té un poder, té una capacitat de defensa i una d'atac. Tu jugues cartes contra cartes a cada escenari i determines qui guanya aquella batalla, d'acord? És un joc maquíssim que ara han anat traient expansions. Va sortir fa 3 o 4 anys, d'acord? I és molt, molt popular. És el de Devir. Exacte. Previ a això, tenim els Living Card Games, els LCG, d'acord? Vull dir que aquí tenim els d'Arkham Horror, però també tenim el del Senyor dels Anells, que és un joc amb el qual han sortit expansions i extensions de campanya, amb la qual tu has d'anar passant escenaris on perds energia, on perds força, on tens personatges, són cartes que t'ajuden a superar aquell escenari, i aquest és un big business com l'Arkham Horror, no? Vull dir que són jocs negoci. Així com aquest que he dit jo de la Guerra de l'Anell o la Guerra de l'Anell joc de cartes són jocs més de culte, aquest és joc negoci, el de l'LCG, d'acord? Però és molt popular també, d'acord? Tenim també fins i tot jocs de Trivial. Hi ha jocs de Trivial del Senyor dels Anells, d'acord? Hi ha un altre que ha sortit fa poc, hi ha un de trick-taking, d'acord?
que va sortir al gener, que aquest no ha tingut molt èxit, que és un solitari que tu vas creant amb les cartes, vas seguint els capítols de la primera part del Senyor dels Anells, de la comunitat de l'Anell, i tu vas superant reptes amb aquestes cartes i arribes a l'objectiu o no. Pots jugar 1 a 3 persones, si jugues tu sol, jo me lo guiso i me lo como, si juguen 3, cadascú té un objectiu. I després, a partir d'aquí, va sortir també de manera molt popular, que és un dels jocs més populars de l'any passat, que és el Duelo por la Tierra Media, que és a partir del duel, doncs és un joc a 2 amb el qual tu guanyes o bé o aconseguint més territoris que l'altre, o aconseguint més clans que l'altre, o fent que bé el Bilbo i el Sam arribin al món del destí, o bé que un dels Ringwraith els atrapi i se'ls cruspeixi abans que ells arribin al món del destí. Hi ha una gran varietat de jocs, ho sabeu. El Senyor dels Anells, Tolkien, és una mundologia, és un univers que dona per tot. Ha donat per pel·lícules, dona per jocs de taula i no sé si algun dia arribarà fins i tot a donar per alguna dieta vegana, però que veritablement és un exemple amb l'embas de la relació ja no tangencial, sinó simbiòtica entre llibres i literatura. Brutal. I, bueno, jo tenia molt interès en parlar d'això, vull dir, però tant el Sergi com el Jaume ens parlaran d'altres llibres i altres autors que també han estat totalment vinculats després a posteriori amb el món dels jocs de taula. D'acord? Mira, he fet una cosa una mica més genèrica. Jo, amb això dels llibres, clar, hi ha molts llibres, el que dèiem, no? Hi ha molts llibres, hi ha molts jocs. El llistat em sembla que són com 3.000 jocs, que si busques en aquesta categoria hi ha com 3.000 jocs llistats i tal. El que vaig fer va ser ordenar-los per puntuació, diguéssim, pel rànquing de la BGG, del més puntuat al menys, i em vaig mirar els primers 250 jocs. Temps lliure i en comptes d'avorrir-me i jugar a la Play, em vaig dedicar-me a mirar la BGG, que sempre és una cosa divertida. És normal. Sí. Llavors he fet un rànquing, no està ordenat, vull dir, tampoc m'he matat tant, però he fet un rànquing una mica dels llibres, temàtiques, d'aquests 250, quins són els més recurrents, els més rànquing, els més estimats, per dir d'alguna forma, no? pels jugadors. Llavors he trobat que hi ha la tira de jocs de Dune, a patades. Vale? Els Senyors dels Anells no cal ni que en parlem. Vull dir, també, jo diria que potser és el top 1. Després o empatats amb Lovecraft, perquè també en té entre els Arkhams i el Cthulhu, doncs a patades, vale? Jo us he de dir, perdoneu, perquè això és una mica tertúlia, que jo vaig entrar a Molins de Jocs per Cthulhu, perquè el Sergi i el seu germà van venir al col·le a explicar que a dintre del club es jugava a rol amb coses de Lovecraft. I jo vaig voler entrar a través d'això perquè jo m'havia llegit tot Lovecraft i m'agradava molt, i al final vaig entrar al món dels jocs de taula a través del senyor Lovecraft i del senyor Cimentí, clar. Tens raó. Sí, va ser així. A veure, que obrim un parèntesis, jocs de rol, vull dir, la tira de jocs de rol basats en llibres. El Senyor dels Anells, Lovecraft, no ens els acabem. Dràcula. Sí, molts. A patades. Però bueno, continuem. Andy Dune, Senyor dels Anells, Harry Potter, també Déu-n'hi-do que hi ha. Joc de Trons, també hi ha un bon filon de jocs darrere del Joc de Trons. Sherlock Holmes, ho hem comentat. Sherlock Holmes, també hi ha, si busques entre els 250, també n'hi ha uns quants. Jules Verne, entre Nemos, Viatges entre la Terra, Volta al món dels 80 dies... Vull dir, tampoc t'ho acabes. Però jo volia parlar específicament d'un joc que també va ser un dels meus jocs d'entrada dins el món dels jocs. És el Pilares de la Tierra, del Ken Follett. És un joc de Vir del 2006. Posicionament de treballadors. És un joc molt senzill, però que l'havia jugat hores i hores amb la meva parella i de fet va ser un dels meus primers jocs de la ludoteca. Vull dir que li tinc molt de carinyo, a més tinc l'ampliació, que tampoc no és que porti molt, però li dono un puntillo. I és tan senzill com fer la catedral, no hi ha més. Vull dir, poses els jugadors, poses els treballadors, aconsegueixes materials, construeixes cosetes i vas fent una església, una catedral. Super senzill el joc, però és d'aquells que li tinc molt de carinyo, una perquè m'he llegit tots els llibres de Ken Follett, o de la majoria, jo crec que puc dir. És un autor que m'agrada moltíssim i a més tenia aquest joc i a més ser un dels meus primers li tinc una especial estima. Poca cosa més vull comentar dels llibres perquè al final és que podríem estar
programa tot un any parlant de llibres i de jocs, i jo només vull destacar això, aquest rànquing que he fet una mica dels autors o de les temàtiques literàries que corren per als jocs i fer l'apunt aquest dels Pilares de la Tierra, perquè dic que és un joc, jo crec que potser potser que el pots trobar, no crec que estigui al mercat ja perquè és un joc del 2006, però és un joc molt maco i la veritat és que si podeu jugar us el recomano, inclús com a joc introductori, perquè és un joc molt facilet i el podeu gaudir. I més si heu llegit a Ken Follett, doncs, home, sents una mica allò partícip de la creació de la construcció de la catedral. Sí, la veritat és que és un joc que, encara que el tornis a jugar, encara que sigui antic, és molt rejugable. És molt interessant. A casa l'hem jugat força, també. Bueno. Segueixo jo, doncs? Tot teu. Val. Jo, com que ja ens aneu coneixent, els que els escolteu assíduament, i segur que ens anireu subscrivint-vos, no?, i donant likes, no? Doncs... Això passa. Doncs sabeu que cadascú té una manera diferent d'encaixar el programa i jo he volgut triar jocs que tinc o que m'han d'arribar, d'acord? Ho he fet així, i un que vull comprar-me, d'acord? Bueno, una mica així. I també són llibres, evidentment, basats en el que seria la literatura, les diferents vessants de lo que és la narrativa. Perdoneu que no estic compartint. Mireu, el primer que vull ensenyar, mira, aquí teniu el Kickstarter de Trickerion, el primer que volia ensenyar és aquest, que és un joc de taula de cartes, deck building, construcció del deck building, i diguem-ne que és un joc que treurà de Vir i que és un dels meus escriptors, l'autor de les novel·les, Brandon Sanderson, és un dels meus escriptors de capçalera que m'encanta tota la seva literatura. Això és un constructor de mazos, un constructor de cartes, on podem anar construint i anar fent diferents estratègies, d'acord? És un joc de cartes, aquest és el protagonista de la saga, bé, tant se val. Però, en tot cas, un joc basat en Brandon Sanderson, d'acord? Les brumes, es diu, i és una novel·la molt, molt interessant que de Vir la treurà en castellà. L'autor John DeClair és un autor molt, molt consagrat, que treu molt de jocs i que jo crec que ho petarà. És aquest, mireu-lo, que trompero, en tot cas, vale, no vull fer comentaris, però mireu els diferents jocs, Cubitos, Mystic Veil, Dead Reckoning, bueno, té molts jocs molt coneguts, 53 jocs, un dissenyador certament reconegut. Exacte. Seguim amb els jocs i els llibres. Molt bé. El següent, gràcies, el següent és aquest que volia ensenyar. Mireu. Aquest és Tulu Dead Mad Die, un joc de taula basat en Tulu, com hem vist, i que veieu que en miniatures és un dels jocs més temàtics que hi ha que jo he jugat de Tulu, més temàtics, a banda del Arkham Horror LCG, que el trobo brutalíssim. Em pots fer un incís dins el meu desconeixement del món del Tulu, Cthulhu, Patchouli? Sí. Com es diu oficialment aquest bitxarraco? En anglès, com es diu? Va, sí. No, és que no és anglès. El Lovecraft va deixar escrit i després els erudits es diu... no és anglès, sí. Cthulhu, no? Cthulhu. Oficialment es diu Cthulhu, després hi ha 1000 variants. Cthulhu Sánchez, sí. Vale. Perfecte, moltes gràcies. Sí. Aquest joc el que té és que cada una de les caixes bàsiques et ve amb 6 episodis i 2 primigenis. Aleshores, tu pots barrejar un dels primigenis aquests amb un d'aquests episodis, com si fos una història. No és narratiu, és a dir, no comences amb la primera caixa i avances. Ara, amb la nova ampliació que ha fet, que ha entrat al Kickstarter, sí que podràs fer una mica narratiu. Però, en tot cas, és una aventura, aquí està desplegat, una aventura divertidíssima, on pots, diguem-ne, reviure els esdeveniments de Tulu, d'acord? A mi m'agrada moltíssim, d'acord? En el club tenim un i jo tinc un altre i és que és un joc per rejugar-lo i dona moltes possibilitats. Una altra de les novel·les que m'agraden molt i que he entrat en aquest Kickstarter, a veure si ho trobo, perquè això és una mica complicat, Tactics, a veure si així surt.
No sé si sortirà, eh? Explica-ho. Si no, ja buscaré. Mira, ja el tens. És aquest, és aquest, d'acord. Aquest què és? Basat en les novel·les, evidentment, del nostre queridíssim i estimadíssim cançó de Terra i Foc, no? Però no és d'enfrontaments amb moltes miniatures, sinó que això és un joc d'escaramusses. Escaramusses, recordeu, que significarà que hi ha dos jugadors, un contra l'altre, amb el pur estil de lluita de Memoir 44, per exemple, el napoleònic que vam jugar l'altre dia, doncs jugar amb miniatures un contra l'altre, d'acord? Amb aquest sistema i amb aquest món, no?, del nostre estimadíssim, els dracaris, no?, per dir-ho d'alguna manera. Un joc de lluita un contra l'altre on hi ha diferents, evidentment, faccions, com en tots els jocs, d'acord? Això és de Camon. Sortirà en breu, m'arriba de Kickstarter, d'acord? Un altre que vull ensenyar, heu vist que el que us deia és que he canviat una mica, Wondersland, aquest. A mi Alicia en el País de les Meravelles és un relat que el trobo molt interessant. També l'autor, Déu-n'hi-do, també estava interessant d'estudiar la seva manera de fer i, per no dir-ho d'alguna manera, no? I com va avançar la seva trajectòria, però en tot cas el joc recull molt bé aquest caos de joc, aquesta aventura que fa el nostre autor. Llavors, aquí està. Cadascú, la posada en escena és una brutalitat i recull tot aquest caos, com deia, del joc, d'acord? No sé si heu jugat, crec que... No sé si heu jugat, no? I és un joc molt divertit i jo l'he jugat bastant i la veritat és que m'agrada molt. Aquest el vas portar a les colònies de l'any passat, oi? Sí, també el vaig portar, tens raó. Sí, vam jugar amb el Guillem i el Xavi. En tot cas, un joc molt interessant per gaudir-ne, per fer punyalades a l'altre, al company. Bueno, m'agrada molt. I és un joc que val molt la pena provar-lo perquè, segons a qui portis, dona, clar, una visió diferent dels personatges, posada en escena, com dic, brutal. I anirem amb Alighieri, a Dante, i amb dos jocs, que vaig entre els dos. A veure, d'una banda és aquest, d'acord? Aquest és el que encara no m'ha arribat. Aquest és una campanya una campanya de Kickstarter d'un joc temàtic amb miniatures i que vaig veure a Essen també, vaig anar a veure com avançava el joc i tal, d'acord? És un joc on t'enfrontaràs als diferents cercles, evidentment, com a la història, però que no és un euro, sinó que és un joc temàtic, d'acord? És un joc temàtic d'aventura, de campanya, dels que m'agraden a mi i dels que, veieu, la posada en escena és brutal i que es basa, evidentment, en tot el relat, no? De com, de quina manera intenta aconseguir entrar en les diferents capes, en les diferents capes de l'infern. És un joc temàtic. Però l'altre que volia ensenyar és l'Inferno, d'acord? Que també tractava... És que van sortir coetanis en el temps molt semblants. I aquest el que explica és una mica, també, aquesta aventura, una editorial nacional, una editorial d'Espanya, Red Mojo Games, en aquest cas no són canaris, d'acord? Que no estan a la península, i en tot cas un joc de taula euro, d'acord? Basat també en Dante Alighieri, la Divina Comèdia. I aquí, com veieu, és brutal. L'heu jugat aquest o no l'heu jugat? No, no vam jugar. Vam estar jugant quin era? Que vam estar jugant en paral·lel amb vosaltres. No sé si era... Tens raó, sí. Bueno, jo l'he jugat ja, crec que 3 vegades i he jugat amb diferents monstres i és brutal. És que el Xavi també el té, tens raó. I aquest també és molt xulo. El que passa que la diferència amb l'altre, aquest és un euro, d'acord? I l'altre és el que seria un joc temàtic, d'acord? Aquesta és una mica una selecció meva, una selecció meva de jocs que tinc, d'acord? Jocs que tinc i així. La narrativa no sempre està present en els jocs que hem anat parlant, d'acord? Ricard, estàs mutejat.
En molts casos no, aviam, hem de ser sincers, vull dir que jo penso que un llibre és un llibre i una mecànica de joc és una mecànica de joc, vull dir, no té res a veure. En molts casos és purament l'ambientació, vull dir que no ens oblidem de molts, és que potser ens hem aturat amb alguns jocs, però tenim Robinson Crusoe, tenim Sherlock Holmes, tenim molts altres, vull dir, que estan allà presents en molts jocs, no sol en un. Moltíssim. I després inclús també diré indirectament, perquè, Sergi, me'n recordo que comentaves que t'havien regalat un joc que anava sobre el Cid i t'havies comprat llibres sobre el Cid per conèixer una mica la història del Cid per poder... Sí. Això ho faig amb els Wargames. Amb els Wargames ho faig. Un dia podem parlar. Amb el tema d'històrics, també és una cosa que dius, home, directament, evidentment, estem basant en la història real, però sí que és veritat que promouen que si tens algun cert interès de dir, hòstia, estic jugant un joc històric, vaig a llegir sobre aquella història, a informar més per poder ficar-te més a dins del joc i poder gaudir-lo potser més en profunditat, que això també és una cosa que podem dir que els jocs també promouen la lectura, vull dir que al final és una cosa molt interrelacionada. Al final sempre acabem dient que els jocs són cultura, que sempre és allò, aquesta una mica, diguem-li, problema que tenim amb els jocs que, per exemple, en el bonus cultural tu pots anar a comprar un videojoc però no pots comprar-te jocs de taula, que no té cap mena de sentit. Jo penso que ens estem sortint de mare, però que estem obrint un meló molt interessant, que és això, és a dir, que estàvem parlant de literatura. Però què passa? Un joc t'obre a explorar. El que has dit tu, història, però també hi ha jocs que són jocs de ciències, jocs que treballen el que és la cèl·lula. Vull dir que aprendre de ciències, aprendre d'economia. Correcte. Mil coses. Vull dir que el joc és cultura. I el joc, exacte, aquests són un pepinasso de joc. N'hi ha molts d'aquests. El Genotype, per exemple, de Mendel. Està molt bé. A nivell de la feina, vull dir, el que estarem fent l'any que ve, la idea és que una part de la fundació que treballa a l'Ajuntament de la nostra zona estimuli l'ús del joc de ciències a partir de jocs de taula i l'aprenentatge de ciències. I això implica molts jocs d'aquesta editorial i els altres com el Genotype, com recordo aquell que vam treballar de Mendel, que era dels pèsols. Hi ha 50.000. Hi ha des de l'editorial Falomir, recordeu Falomir, Can de Mol, que era així. Ara té jocs per aprendre química. Vull dir que el joc és una obertura, és una finestra al món. Avui hem parlat dels jocs i la literatura, però certament és increïble. Vull dir que desperten moltes més coses, per això és interessant que la gent jugui i la gent jove jugui. Vull dir que és importantíssim. I nosaltres també, perquè jugar amb una pizza també és interessant. Si vols, Jaume, acaba amb algunes notícies que tenim de calendari, veritat? Sí, mira, només comentar que el mes de maig és un d'aquests mesos macos, ja comença a fer bo, ja també tenim més ganes de sortir tots plegats, poder jugar fora al carrer. Si no recordo malament, no sé si són els d'Osona Juga o Calders, o els de Caldaus fan els aperitius amb jocs els diumenges, busqueu a les seves pàgines, o ja et dic, Osona Juga o els de Caldaus, però sí que hi ha tres fites importants en aquest mes. Una és la Fira Jugar per Jugar a Granollers, del 30 de maig a l'1 de juny. És una de les fires, ja ho veieu, que porten 18 edicions, una cosa així, tenen un concurs de protos brutal, podeu jugar, podeu provar jocs, podeu provar nous jocs, molt recomanable, ho tenen superben muntat, és una fira molt consolidada i, per tant, és anar allà i disfrutar-la. Això una. Després, una fira o trobada no menys important, tot i que porten 3 anys, però ja també comencen a consolidar-se, és a Gironella, el dia 17 de maig, a partir de les 6 de la tarda fins a la 1 de la nit. També és molt xulo, ho té molt ben organitzat i val la pena que també s'hi vagi. I després, aprofitant que és la nit dels museus, també el 17 de maig, ens ajunten una mica les coses, a partir de les 8 de la tarda, al Museu de Diocesa de Vic, els d'Osona Juga també estaran allà ensenyant jocs, jugant, una mica per promoure també la nit dels museus i el que dèiem, que el joc també és cultura, igual que els museus i l'art també són cultura. I aquí fem aquest maridatge que deia abans el Sergi, de tot, de diferents àmbits de la cultura que podem trobar tots junts i que esperem que podeu gaudir. I un últim apunt ja, perquè serà l'1 de juny, a Llagostera fan el tercer torneig de Capitán Sonar, de moment inscrits Osona Juga, Caldaus, Mipel Llagostera i Molins de Jocs.
a banda de veure com ens tirem torpedes uns pels altres i fotem unes risses, que sempre està bé, hi haurà oberta una ludoteca pública dels de Club de Llagostera, hi haurà un dinar popular, previ compra del tiquet, pels qui li pugui interessar, i també, si sortint de Granollers podeu passar per Llagostera, doncs sereu benvinguts i us ho passareu molt bé. I res més, jo crec que fins aquí el nostre petit programa d'avui, programa més curtet, però crec que... intens, molt intens. Interessant, i bueno, doncs, a veure què us sembla, poseu els comentaris també per a veure què us sembla aquest nou enfoc de programa, si us agrada més, si us agrada menys, si ens haurem de posar perruques, si ens tirem les ulleres, si ens posem un bigoti... Sí. Si hablamos manche... Molt bé. Fins la propera. Vinga, guapos. Adéu. Ens veiem. Adéu. Adéu-siau. Adéu, adéu.